com us tracten els fans aquí a Catalunya? Són encantadors, educats i molt agraïts amb nosaltres. Criden molt? Sí, ens somriuen molt i xisclen. Us volen abraçar i fer petons? Sí, són molt bons. Com va ser la primera vegada que us vau adonar que comenceu a tenir èxit al Regne Unit? Va ser amb el primer àlbum i no teníem grans expectatives. Vam treballar molt dur en aquest disc i va ser gràcies als fans que vam estar a les llistes d'èxit. Així que moltes gràcies a ells. Esperem que els agradi el nou àlbum. I creieu que els vostres somnis s'han fet realitat o encara esteu treballant en això? Tenim encara molts somnis per complir i moltes coses per fer. Estem encara treballant en això. Podeu dir als fans t'estimo? T'estimo. It's really pretty. Bueno, moltes gràcies, nois, per aquest moment. Ens veiem a adolescents.cat. Bye! És que el món de la comunicació, de veritat, que em té fins als pebrots, hòstia. Quanta hipocresia i quant de cara girat que hi ha. La Núria Codina, que va aquí de directora. No, jo no vull sortir per la tele, no vull sortir per la televisió. Ara vol una secció, la nena. I en Roger Carandell el dono per inútil, les noies també. És que estic molt emprenyat. És més, estic emprenyat fins i tot amb vosaltres, amb l'audiència. Molt emprenyat estic, joder! Ja dona fruits, tot plegat. Tot això, adolescents, 17. Imagineu-vos que vindran en el 18. Bon Nadal. Bona castanyada, volia dir. And we